Polònia presidirà la Unió Europea? El passat 3 de gener es va celebrar la cerimònia on es passava la presidència rotatòria del Consell de la Unió Europea d'Hongria a Polònia. Aquesta presidència dura 6 mesos, així que Polònia presidirà la institució fins al juny. El Consell de la Unió Europea té el poder de legislar conjuntament amb el Parlament Europeu, així que la presidència d'aquesta institució és important per escollir quins temes tractar i amb quina prioritat. Si la presidència hongaresa ha estat totalment ineficaç i plena de polèmiques, ara Polònia es vol centrar en acabar la feina pendent, fer la feina ben feta i sobretot enfocar-se en la seguretat i defensa del continent. I per això ha presentat un pla de 7 dimensions de la seguretat que són els següents. Defensa i seguretat, amb la qual volen enfortir la relació de la Unió Europea amb la OTAN. Protecció civil i fronteres, amb la qual volen combatre les xarxes de crims internacionals, el terrorisme i la radicalització, i també volen enfortir la seguretat i protecció civil i la resiliència als desastres naturals. Resistència a la interferència estrangera i a la desinformació, clarament en referència a les eleccions presidencials a Romania. Seguretat i llibertat comercial, on volen reduir la burocràcia i enfortir la competitivitat europea. Transició energètica, reduint la dependència de tecnologies importades des de fora de la Unió. Agricultura competitiva i resilient, on tiraran mesures per enfortir la política agrària comuna per preparar-nos per les futures ampliacions de la Unió Europea. I la seguretat sanitària, sobretot enfocant-nos en la salut mental dels nens i adolescents, en promoure hàbits saludables i reduir les malalties.